Estem aquí en un bar, cap de vila, com és això? Hotel Ibiza Tanger. Ibiza Tanger. I ens han fotut a baix al bar. I, hòstia puta, hi ha una madolla sense tapadora aquí, noi. Què? Jo no sé pas com ho acabarem tot això. Els d'Artés, me cago en Déu, que van a casa a fondo, els de Múrcia, que ja reposten allà, que clar, porten dipòsit de 30 litres, i els sento a rebaig, que vamos. Ojo, eh? Ja està un jabalí perquè és pronto. Brrrr. Ui, etapa. És que, tio, això és la vuitena etapa ja, oita. Dile buenas noches. Buenas noches. Pff, quina madolles, tio. Bueno, us deixo, eh? S'ho veig d'anar feina. The other one. Ah. For you. Bueno, vinga, va. Que vagi bé.